Aquest és un gràfic de Granollers fet amb Termos, una eina de software que analitza diverses variables relacionades amb el consum energètic a la ciutat. I és que la capital del Vallès Oriental és l'escenari on s'està fent una prova pilot per analitzar alternatives per planificar xarxes de subministrament de calor. En el cas de Granollers s'analitza el polígon Congost Jordi Camp. Aquest dijous i divendres s'ha fet una jornada a la ciutat que ha analitzat aquest projecte, que en el cas de Granollers suposaria un estalvi important tant d'ús d'energia com d'emissions. Hem analitzat totes les possibles ofertes que estan relacionades amb energies renovables, com pot ser el biogàs o la biomassa, i hem analitzat les demandes que hi havia al sector industrial per tot el que era demanda de calor. També es considerarà altres demandes, però sobretot la demanda de calor. En base a datos reales de la ciutat, datos geogràfics, datos de tipus d'edificis, tipus de consum, de uso de suelo, se puede obtener una informació sobre los principales puntos de consum d'energia en la ciutat versus potenciales sitios donde haya un calor residual que se pueda aprovechar. Entonces, con esta información, lo que hace el software es permite identificar cuál es la mejor forma de llegar con esa energía residual que se está generando en algún lugar hacia las zonas de mayor demanda. La jornada ha portat els participants a la tèrmica de Reconvert per conèixer la història industrial de Granollers. Entre els participants hi havia representants de la localitat portuguesa de Cascais que estan interessats en aplicar aquesta eina de planificació i han volgut conèixer com s'està aplicant a Granollers. La herramienta Termos es muy importante para nosotros porque es una herramienta open source que ayuda a hacer la planificación energética de redes de climatización, que es una infraestructura muy más eficiente desde el punto de vista energético y también que reduce mucho más las emisiones de carbono y con eso contribuye para combatir el cambio climático. Y también para competitividad económica porque los costos son más reducidos. L'eina Termos està dissenyada pel Centre per l'Energia Sostenible de Bristol en col·laboració de l'Imperial College de Londres.